faci una mica de sopar. Vaig a veure una estona a la tele. Se'n sap alguna cosa? Res. Ara, quan tornava, he vist la gent que surt a buscar-la. No crec que la trobin. Potser sí. Han rastrejat aquest bosc nit i dia des que va desaparèixer. Allà no hi ha res. Vaig a veure la tele. No et quedis enganxat a aquest trasto tota la nit, ja saps que no m'agrada. Val. On eres fins tan tard? No ho sé, fora. On és fora? Al carrer amb els col·legues, al parc, no ho sé. I es pot saber què fas tantes hores fora? Res. Però com es pot estar sense fer res? Que no et passi pel cap enganyar-me. Em sents? Sí. Si et fiques en problemes, ho sabré. Ja. Doncs vés amb compte. No t'amoïnis. No, no m'amoïno. Només t'aviso. Papa. Què? Vens a veure la tele? No, fill. Me'n vaig a dormir, que demà tinc molta feina. Val. A la nevera hi ha menjar. Si vols, te l'escalfes una mica al microones. No tinc gana. Bona nit. Bona nit, fill. Thank you.